Anem a realitzar ara la mesura d'una entrada analògica a la qual hem connectat un potenciòmetre de 6.000 ohms, de 6K. Bé, per fer això, doncs, el que estem utilitzant és un mòdul d'entrades que hem acoplat al nostre PLC. Anem a veure les propietats. Bé, suposem que només tenim connectat aquest potenciòmetre, per tant, el que hauríem de fer és assegurar-nos que la resta d'entrades analògiques estan desactivades. A la plantilla hem posat que estigui desactivat, i si anem a les entrades, per exemple l'entrada 0, veiem que totes estan desactivades. Aleshores, anem a connectar el nostre potenciòmetre. Suposem que l'hem connectat a l'entrada, posem 5. Aleshores, posem això en mode manual. Ho farem amb una altra entrada, per exemple la 4, i li direm aquí una resistència a 3 fils de 6K. La 5 la deixarem desactivada i ho treballarem a la 4. Bé, ja li hem dit que tenim el nostre sistema connectat, per tant aquesta configuració ja la tindríem feta. Anem a veure com quedaria el cablejat. Per veure el cablejat anirem aquí en el manual i observarem com s'hauria de fer el cablejat d'aquest potenciòmetre. Això serien entrades de corrent i aquí tindríem resistències, termoparells. Bé, ens ho hem passat de llarg, serien aquests d'aquí, d'acord? Per tant, hauríem de connectar d'aquesta manera. Si fiquem un potenciòmetre veiem que ocupem dos canals, d'acord? Per això en el canal 5 no em deixava fer-ho, perquè el canal 5 no puc connectar-lo, perquè hauria d'agafar el 5-6, per tant he de fer 4-5. Bé, doncs ara que ja veiem com seria aquesta connexió d'aquí, anem a veure com hauríem de direccionar. Aquest seria l'adreça, si mirem en el nostre PLC, les adreces, veiem que anem de la 0 a la 15. Això ho podíem modificar, per exemple, podíem dir-li que comenci a la 4. Llavors veiem que va de la 4 a la 19. Per tant, seria aquesta la 4-5, 6-7, 8-9, 10-11, seria la 12-13. D'acord? Seria el 12-13. Tornem a comptar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Per tant, hauríem de direccionar com un iWord 12. Anem a fer-ho. Aleshores, anem a fer la programació. Però abans de fer la programació, tenint en compte aquesta adreça, anem a veure com representa la informació al nostre potenciòmetre. Això ho trobarem aquí, i aquí tenim les resistències de 6K, d'acord? Seria aquest d'aquí. Llavors veiem que quan està a 0 ohms ens donaria un 0, quan està a 6K ens donaria 27.648. Per tant, com ho fem això? Anem a veure, doncs, la programació. Venim aquí en el main i les instruccions que hauríem d'utilitzar són les següents. Seria, primer de tot, la norm X, i en segon lloc l'escale X. Aquí li direm que l'entrada és un enter i li posaríem l'adreça on nosaltres tenim cablejat el sensor, el nostre potenciòmetre, que era la iWord 12. Anem a donar-li nom, li direm que això és potenciòmetre i a més, per donar més informació, li direm que és de 6K, i aquí tindríem doncs, que aquesta adreça tenim el potenciòmetre de 6K. Quins valors s'agafava? Hem vist que el mínim era 0 i el màxim era 27.648. Ho podem tornar a comprovar. Veiem que teníem que anar de 0 a 6.000, que era el 27.648. Per tant, seria correcte. Què farem aquí? Doncs aquí crearem una variable que es diu potenciòmetre norm, per indicar que això d'aquí seria un real,
Vaig a dir-li que això és un real. Ja m'ha agafat com a real. Què fa aquesta funció? Agafa aquest valor, l'escala entre 0 i 27.648 i dona una sortida dintre del rang de 0 a 1. Per això es diu normalització. Llavors aquest valor ja que el tenim normalitzat entre 0 i 1 l'introduïm en aquesta funció. El copiem d'aquí, el carreguem aquí, i aquí li direm que el màxim, quin serà? Anem a fer que el nostre potenciòmetre treballi entre 0 i 100%, per tant, això seria 100, 0, perdó, això ho posarem en real, 0.0, aquest seria 100.0, perdó, 0.0, i aquí sí, 100.0, i aquí la sortida que li direm? Doncs que aquí tenim el potenciòmetre en percentatge. I definirem la variable com una variable global. I ja ho tenim. Li direm que aquesta sortida sigui real també. Molt bé. Aleshores tenim que aquesta funció què realitza? Agafa aquest valor que hem escalat entre 0 i 1 i el passa a una escala entre 0 i 100, de forma que quan estiguem a 6.000 ohms, voldrà dir que ens està entrant un valor en el registre de 27.648, això aquí ens donaria un 1, aquest 1 faria que ens agafés un 100 i a la sortida voldria dir que estem al 100%. Per tant, quan estem en el màxim de tensió, de resistència, trobaríem el 100% del nostre potenciòmetre. I quan anéssim al 0, el que passaria que hi trobaríem un 0, aniríem al mínim que és un 0 i ens donaria un 0%. I pels valors intermitjos doncs, trobaríem un valor lineal entre els dos extrems que hem posat de 0 a 100%. Bé, doncs anem a carregar la nostra configuració en el simulador. El simulador ja el tenia arrencat, estava aquí preparat. I anem a forçar les entrades per poder observar el comportament d'aquestes senyals. Bé, ja estem connectats. Vaig a buscar les variables que vull forçar. Seria aquest potenciòmetre 0K, que és el que ens venia de perifèria. Veurem també el normalitzat i veurem també un cop ja ho hem escalat al 100%. Li direm que això m'ensenya com un número de coma flotant i aquí anem a forçar-hi el valor. Bé, veiem que si està a 0 m'està donant un 0. Si aquí li poso el 27.648, això ho he de posar en decimal, aquí em dona un 100 i el normalitzat em dona un 1. Si ara me'n vaig a un valor intermig, per exemple a 2.000, m'estaria normalitzant a un 0,07 i em donaria un 7%, d'acord? Si ara li poso, per exemple, que em dongui un... no sé, li podríem posar, per exemple, 10.000, veiem que estaríem a un 36%. D'acord? Bé, això que observem aquí també ho podem observar des del nostre programa. Si posem online i fiquem la visualització i podem veure com obtenim el nostre valor normalitzat a partir de la lectura del nostre potenciòmetre.